Doncs ara mateix l'escola està tancada, tenim l'ordre de que no podem anar, vull dir, tenim ara un edifici tancat, i tot es produeix a casa dels mestres, no? De tots els mestres que formen part de l'equip, i a les cases amb tots els alumnes i el benentès de les famílies que estan amb el que poden i com poden. Però estem actius. Quan tornarem a les aules no ho sabem, de quina manera tampoc. Hi ha la previsió de que segurament es tornarà esglaonadament, és possible que tornin aquells cursos que estan acabant una etapa, i esperem instruccions, anem fent, no ens angoixem, i l'escola el que vol, sobretot, és en el moment en què ens digui Servei Territorials alguna cosa, nosaltres ho comunicarem a les famílies. Hem de pensar com tornem, què fem, quina activitat, com els acollim. Primer de tot els haurem d'escoltar, perquè aquests alumnes estan desenvolupant una capacitat d'aprendre, de comprendre el que està passant en el món, no? De que estan fent història, com diuen, no? I és que és cert. Però també emocionalment són molt forts, però estan vivint una situació insòlita, no? Que potser mai a la vida, bueno, cap de nosaltres havíem estat tantes hores a casa entre nosaltres, ens estem coneixent moltíssim, però emocionalment ells també tenen els seus altibaixos i els hi haurem d'escoltar i a veure com els podem rebre. Buscarem la manera de poder arribar a tots, no? I que entre ells també es puguin retrobar com ens agradaria. Per mi l'avaluació, com diu la Neus Sant Martí, no és posar una nota. O sigui, per mi per nosaltres no és important la nota, la qualificació. L'important és que l'alumne aprengui. I aquest trimestre estan aprenent, i estan aprenent moltíssim. Que aprendran més unes competències que unes altres? Sí, però hi ha temps per aprendre tot allò que no hem incidit tant o no hem pogut incidir tant aquest trimestre. Sabem que hi ha realitats diferents i per això el nostre objectiu a l'hora d'enviar les tasques, igual que diu el Departament d'Educació, són tasques significatives, globalitzadores i motivadores per l'alumne i que siguin el més autònomes. I quan parlem d'autonomia, parlem d'activitats que puguin fer els alumnes sols, però és veritat que segons quines edats la competència digital necessita el suport del pare, la mare o el germà gran, i és cert que durant l'escolaritat la figura dels pares és molt important, sempre els hem d'acompanyar, per tant ens reclamen i és normal. I si en aquell moment estem fent una tasca i no tenen ganes o no estan motivats o s'estan angoixant, deixem-la estar i fem una altra. O si la nostra rutina no ens ho permet, doncs no passa res. Si hi ha 5 propostes de tasques i pots entregar una, doncs serà benvinguda. I si no, no passa res. Sobretot és l'estat emocional. Estar bé i que fer tot això no provoqui un estat d'angoixa a la família. La preinscripció és molt incerta. Departament, l'última instrucció que ens han donat és que, evidentment, s'haurà de fer. Estan estudiant perquè s'ha de fer d'una manera també presencial, però estan estudiant el com i el quan, no? De quina manera tot això es podrà fer, la preinscripció. Però, evidentment, es vol fer i la idea és poder-la fer el més aviat possible, perquè de la preinscripció depenen després altres factors. Si no hi ha una preinscripció, doncs tot es retrasarà. No sabem si podrem tornar a les aules, de quina manera i amb quines instruccions ens donaran, perquè és possible que haguem de tornar amb grups reduïts o esglaonadament o amb franges horàries. Per tant, parlar d'un casal d'estiu encara és molt incert. Aquesta situació ens està donant una lliçó a tots, no? A mestres, a alumnes, a famílies, a pares, mares, a avis també, que troben a faltar molt els seus nets, no? El dia a dia. I hem d'aprendre d'aquesta situació i hem de treure les parts positives, no? De quina realment, també, no sé, permetem dir la importància de l'escola, no? I el fet de que t'envien correus als alumnes dient que tinc ganes de tornar a l'escola,
et trobo a faltar, això ens omple, no? I realment és una enyorança que potser no l'havien tingut abans, no? Alguns d'ells.